Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar.
Vale, tú no ves gente por aquí al final de la calle. Estamos bravos, Vale, hasta ahora. Dime. Hombre, yo no sabía. Habla, chilla. Habla. Es que chillar me está.
vos donem la benvinguda i vos agraïm una vegada més les bones coses que al llarg de l'any vos heu portat. Vos faig entrega de la clau que obrin totes les cases del poble. Este és un dia dels més bonics de l'any. És una nit de felicitat i esperança, en què espere que es complisquen tots els desitjos que han demanat els xiquets i majors. Els xiquets de Palma han tingut un comportament exemplar durant tot l'any. Volen als seus pares, als seus germans, als iaios, als amics, i han cuidat del poble. No han trencat res. Han treballat, han estudiat i han col·laborat en casa també. Tenim uns xiquets i uns joves amb ganes i iniciativa. Gràcies per estar així i gràcies per recordar-nos que tots som un poquet xiquets i que tots creiem que tots els somnis poden ser una realitat. Agrair a totes les persones que han col·laborat per a aquesta cabalgata pugui fer-se tots els anys. A Maria Elisa, a Puri, a totes les xiquetes, a Eva, la regidora, i a tot el món que ha eixit al carrer per acompanyar-nos. Gràcies a tots. Benvolgut poble de Palma de Gandia. Un any més, els Reis Mags venim a visitar-vos. Hem rebut moltíssimes cartes de xiquets i les xiquetes d'este poble i sabem que tots vos heu portat molt bé. Venim molt carregats de regals, però més encara de carbó. Esperem que este any es porteu millor. I m'han dit que els xiquets del futbol no han anat este any molt bé encara, però l'any que ve, este any, segur que serà molt millor. I els tres Reis Mags us desitgem bones festes. Una coseta, és que tenim preparat un berenar, però mos ha fet tard, entonces tenim que anar a les 7:30 a l'església. Anirem a l'església, perquè si no el retorn s'enfadarà, i tornarem, que té el geni curt. Jo sí, però ell també. Anem i tornem. Berenem, només fiquem de l'església i anem a repartir els regals per les cases, fan la cabalgata pel poble, a repartir els regals als xiquets que han tirat la carta. Els que no puguen repartir ara, a la nit, quan estiguen tots dormint, que per això tenen la clau, es repartiran, no? A veure si diuen que no. Bueno, ara anem tots cap a l'església i després tots així a berenar, vale? Ahora va, chiquet, agárrate de la mano. Voleu veure-li la mà al rei?
ningú no, Gracias, colega. Pero es que sin querer no me va a sacar. La Conchi también no sé. No se está ni por medio. Pero allí en mi casa, ¿no? La maneta. Muy bien. Vale. ¡Viva el rey! A por Eva, El porta bé, Un besito. Hola, un besito. I dir-li, l'any que ve vine més carregat. I Raül. Sí, t'has portat bé, no? Vale. Digueu-li adiós. Dir-li que torni l'any que ve, dir-li... A ver, un besito al rey, ¿no? Un besito. Ahora tú. I que torne l'any que ve. Adiós. Vale.
Saludos al pueblo de Palma, Saludo al pueblo de Palma. Sí. Y los Reyes Magos, muchos regalos. Y que vengan moltes regalos. Viva Mascarell! La saque. Muy bien. Vale, pues ahora vamos. Un besito al rei. A la mà. Ah, la gossa també ne vol. Ala, besa-li la maneta. Besa-li la maneta para que torne l'any que ve. Un besito. Un besito, un besito. Un besito ahí la mà. Al aire. Dili gràcies. Dili adeu. Che, aixina com us tinc que traure guapos, si s'amagueu. Aixina. Aixina. Ara sí que m'ha fet la foto. Ferran. El señor de ellos. Llama otra vez. La puerta. Llama otra vez a la puerta. Ese. Llama. Quien sea. Hola. ¿Uno que se ha portado bien? No te haces, mami, corre. No lo abre. No, ahora que lo abre. Ahora lo abrimos arriba. Bésale la mano. ¿Corre, que hay otra? Espera, que hay más, Ven, déjalo aquí. Pepe, pero les das un besito. A la mano. A la mano, el rey a la mano, ¿vale? ¿Y qué le serías que dar tú? El chupe. Lo has perdido. Ah, sí. Dale un besito, corre la mano al rey. Y me va a portar bien todos los años. Ya le hemos dicho que el 2 señor se años. estaba portando mal y por eso no llegaban. No, se ha portado bien. Va, Cali, a ver cuánto regalo te han traído. Va. Adiós a los reyes. Adiós. Adiós, Pepe. Un buen día todo comenzó. La historia lo describe así. Llegaron los Reyes Magos a saludarte a ti. Muchos juguetes han traído con alegría y felicidad. Tu premio por ser tan bueno, bueno con tus papás. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar. Quiero un trenecito que me diga sí. Y también una muñeca ideal que siempre me diga sí. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro Baltasar. Él es Melchor, él es Gaspar y el otro va a saltar.